Sant Jordi 2020. Ha d'haver-hi alguna cosa en els llibres, alguna cosa que no podem imaginar, que fa que una dona s'estigui enmig d'una casa en flames. Han de tenir alguna cosa. Fahrenheit 451, de Ray Bradbury. Nosaltres, els llibres. Quiets, però inquiets. Tan tancats tenen por pel que està succeint i que pot ser pitjor. Deixats damunt de lleixes, ningú no els ve a buscar. Confien, quin remei, que tot es resoldrà. I avui, aquest Sant Jordi tan estrany i afeblit, s'han alçat per transmetre'ns el seu prec, el seu crit. Sí, nosaltres, els llibres, som útils, importants, perquè som guardians de fets passats, miralls de possibles futurs, protectors d'alfabets, d'enigmes, de conjurs. Existeixen dins nostre castells i laberints, boscos i camps de sègol, mars i tresors extints, llums de fars que s'encenen, fums de trens que se'n van, balcons de mans que es besen. Som-hi, no dubteu tant, obriu-nos i llegiu-nos, perquè mentre llegiu, un llibre es manté viu. Potser en els nostres fulls també descobrireu que tot allò creat pot tenir una veu, un robot, una rosa, o bé un núvol fugaç, i que de tant en tant, si es vol, en algun cas fins i tot, les muntanyes ballen i els permagels es desfan a la fi. I es revolten rebels, animals a les granges, perquè mentre llegiu, un nou món creix i viu. I coneixereu mags, sirenes i ciclops, petits prínceps, grans Gatsbys, vampirs, Judits i Jobs, Don Joans i Lolites, Hamlets i Bovarís, Sanchos i Don Quixots i algun Faust infeliç, i senyores que compren elles mateixes flors i criades forçades a vendre's pel seu cos. I així, mentre els llegiu, ja no sou com abans, que ells us fan més humans. I podreu explorar el país de mai més, o pujar amb sospitosos a un Orient Express, o baixar com espies pel ventre d'un cavall, o caure com a càstig, penya-segat avall, o recórrer de nit cementiris deserts, o bé des d'una nau contemplar l'univers. Perquè mentre llegiu, i això us costa ben poc, voleu a un altre lloc. Els llibres, doncs, us som ales per viatjar, papers per poder ser, per un moment, joglar, arlequí, quincallaire, reina, nàufrag, agent, geni, nimfa, farsant, per l'art d'encantament que amaguen les paraules. No ho trobeu fascinant? Va cridar cada llibre de cada lleixa estant. Obriu-nos i llegiu-nos, perquè mentre llegiu, un llibre es manté viu. Tots ho van proclamar ben fort, per si algú per atzar el sentia. Saben que els serà dur aquest temps de pobresa, de crisi, d'abandó. Per això s'inquieten, per això tenen por. Què farem per salvar-los nosaltres de l'oblit? Aprenem del seu prec, escoltem el seu crit, llegim, perquè llegir ens farà somiar, i viure és somiar.